Hola, benvinguts al meu canal. El meu nom és Salvador Companyó. Què penses sobre el que penses? Hem de saber i hem de tenir molt clar que el pensament en si no és res, no existeix en lloc més de tot l'univers que no sigui dintre la teva ment. Llavors, allò que penses de la teva feina, del teu jefe, de la teva parella, del que t'està passant, de la ruptura de parella, dels diners, de la societat, del govern, no existeix en lloc més que dintre la teva ment. Llavors, no és qüestió de si és veritat o no, perquè realment és una visió totalment subjectiva. Tu perceps pels teus cinc sentits, processes aquesta informació segons són les teves creences, els teus valors i tot allò que la vida t'ha donat com a sabidoria, tot el temps de petit que vas passar els primers anys de vida, sobretot del 0 6, del 0 7, amb l'entorn familiar, sobretot els pares, sobretot la mare, inclús també la societat, cultura, etc, del lloc on estiguis, fa que la teva ment processi d'una certa manera. Sí, perquè, evidentment, no és el mateix haver nascut en una família d'un poble de Catalunya que en una família d'un poblat africà. Llavors, processes tota aquesta informació i segons tota aquesta manera de processar, segons són les teves creences i segons són els teus valors i aquests programes interns, fa que treguis una conclusió d'allò que està passant, que si és bo o és dolent. Però ara bé, la ment és una eina molt útil quan la utilitzem bé, quan la utilitzem al nostre favor. El que passa que moltes vegades i moltes persones n'hem sigut víctimes on esteu sent perquè no heu après a utilitzar-la de moment. Jo també vaig passar unes temporades, un temps on era totalment víctima de la meva ment i creia que persones estaven contra mi, que feien coses que em feien mal a mi i vaig estar amb ansietat i passar-ho molt malament durant un temps, fins que vaig prendre consciència que realment la meva manera de mirar, la meva manera d'observar i la meva manera de pensar era la que m'estava fent mal, perquè realment només tens un problema, realment només tenim un problema. Quan patim, quan no estem bé, només existeix un problema, que és que la realitat no és com tu desitges, perquè si tot estés com tu desitges, tu estaries bé. Per tant, si no estàs bé o estàs patint, és que no està la realitat com tu desitges. Què és més fàcil? Canviar el món o canviar-te tu? Et pots canviar tu amb moltes més probabilitats que no pas canviar el món. Llavors, si tu canvies la teva manera de veure les coses, la teva manera de pensar i entres en equilibri, tu estaràs en bon estat i un cop en bon estat veuràs les coses diferent. Ara bé, per veure aquestes coses diferents has de fer un treball amb quant a l'acceptació de tot el que és. L'univers és un i tot està dintre d'aquest un. Per quin motiu estaria equivocat l'univers amb alguna cosa que està passant? Llavors, aprendre a acceptar que no resignar-nos, perquè hi ha una gran diferència entre acceptar i resignar-nos, entre acceptació i resignació. Uh, a vegades m'he trobat alguna persona en consulta, en sessió, que em deia sí, jo accepto la meva mare, i després anàvem parlant i al cap d'una estona em deia és que la meva mare fa això, fa allò, fa allò. Realment aquesta persona volia canviar a la seva mare. Si la volia canviar no l'estava acceptant de veritat, simplement s'estava resignant. Com que s'havia llegit molts llibres de desenvolupament personal i sabia que acceptar la conduiria al seu benestar, va intentar acceptar, però realment el que es feia era resignar-se, era suportar però no acceptar de veritat. Quan acceptem de veritat? Quan podem viure sense judici, si posem el cas d'aquesta mare, viure sense judici cap a la mare. És a dir, simplement veure-la i hi ha coses seves que ens poden agradar i coses seves que no, però ho vivim amb naturalitat i neutralitat, és a dir, no se'ns desperta cap emoció negativa. En el moment que es desperta una emoció negativa, no estem acceptant, ens estem resignant. Llavors, per entendre com vinculem tot això que estem parlant, hem d'entendre que tot allò que penses no és veritat i no és real, és simplement un pensament que només existeix a dintre la teva ment. I les ments, normalment, tenen activitat contínua i no paren. Llavors, si tu t'identifiques amb la ment i creus que tot el que penses és real, tot el que penses sobre la vida i sobre tu mateix és real, més tard o més d'hora patiràs i segurament en gran mesura. Llavors hem d'entendre que el que pensem no és real, no podem fer cas al nostre pensament, perquè la nostra ment inconscient està dissenyada per proporcionar-nos la supervivència. Ell ens vol protegir i ho està fent des del moment que jo estic fent aquest vídeo i tu l'estàs veient, estem vius els dos. Llavors la nostra ment inconscient està fent el seu paper, t'està protegint
t'està mantenint en vida. Ara bé, la part aquella de nosaltres com a persones que volem ser feliços, sentir-nos plens, sentir-nos realitzats, això ve de la nostra ment conscient, sí que hem desenvolupat i que volem crear una vida com nosaltres desitgem. Ara bé, si jo no tinc aquesta vida que desitjo i pateixo per això, m'he identificat tant amb la ment que aquesta ment va en contra meu. Està bé tenir un objectiu, és fabulós tenir un futur inspirador, un futur convincent, fa que puguem entrar en un estat de vitalitat, d'energia, de motivació, d'inspiració per anar cap a aquest camí. De fet, la persona més sàvia del món, el rei Salomón, deia un pueblo sin visión perecerá. És a dir, si un poble no té una visió, se'n va avall. I això ho podem portar a les persones. Si no tenim una visió, ens en anem avall. Aquests moments socials on hi ha tanta por, no tenim visió de futur, en general, i què passa? Que les persones que no tenen visió de futur se'n van avall. Llavors, què es tracta? De tenir una visió de futur. I pots estar dient sí, però quan tens una visió de futur ho estàs pensant. Sí, hem d'entendre que el pensament no és veritat, sigui que pensem, perquè simplement és una informació que corre per aquí dins. Ara bé, el tipus de pensaments que tinguem generen un estat emocional, i aquest estat emocional fa que emprenguem un tipus d'accions o unes altres. És diferent que si estic content em prendré un tipus d'accions, si em sento segur em prendré un tipus d'accions, i si sento por em prendré un altre tipus d'accions. Llavors, de què es tracta? De no identificar-nos amb el pensament. Pensaments negatius ens en cauen a tots. El que es tracta és de no identificar-nos amb aquests pensaments. Es diu que si estem 12 segons pensant en un tipus de pensament, la nostra ment ja agafa la dinàmica de pensar en aquella direcció sense que nosaltres ens n'adonem. És a dir, conscientment ja agafem aquella dinàmica. Llavors, si tu mantens un pensament dels que podríem anomenar negatius i el mantens 12 segons, sense que tu te n'adonis, la teva ment agafa aquesta tendència de pensar en aquesta direcció i ho vincularà amb altres tipus de pensaments de la mateixa vibració. Per tant, d'aquests pensaments que anomenem negatius, i pot ser que cada vegada sigui més gran i faci la pilota més gran i, per tant, el estat emocional se'n vagi avall per aquests tipus de pensaments. Però realment eren veritat aquests pensaments? No. Com si tu penses en un futur brillant, en un futur convincent, són veritats aquests pensaments? No, perquè realment el futur no existeix. I el passat tampoc existeix, el passat és un record, sí, el futur és una idea. Ara bé, al tenir aquest tipus de pensament fas que tu estiguis en un bon estat d'ànim ara mateix per emprendre les accions necessàries per anar a conquerir aquests objectius o per anar cap a aquest futur convincent. Llavors, importantíssim per generar benestar, per poder estar presents, per disfrutar del dia a dia, perquè no hi hagi el pensament recurrent, aquest pensament que està analitzant, que està jutjant pràcticament en tot moment, i poder viure en presència, que viure en presència vindria a ser que s'afluixa aquest estat mental i simplement estic amb l'experiència, és a dir, quan fas alguna que t'agrada moltíssim. Jo recordo quan era més jove i jugava a futbol, estava dintre un partit de futbol, no hi ha pensament, hi ha el pensament del joc, aquí de decidir molt ràpid si em moc cap aquí, si cap allà, si la passo, si xuto, si recupero per recuperar la posició per estar en zona defensiva, i tu pots haver experimentat també amb multitud de situacions i d'experiència. Igual quan estàs dibuixant, estàs totalment present, te n'oblides del món, de l'hora, de l'entorn, de tothom, inclús de tu mateix, simplement estàs amb l'experiència d'estar fent aquella cosa. Si estàs vivint el present intensament, perquè no hi ha aquest pensament que t'està dient si això és bo, si això és dolent, si està analitzant, jutjant. Llavors, què es tracta? De que visquem en presència, que en tot moment puguem fluir com si juguem a futbol, com si dibuixem, com si estem a la natura, com si estem treballant, com si estem fent l'amor, com si estem escalant una muntanya, com si estem fent un esforç físic, com si estem al gimnàs, que estiguem en presència. I presència significa que aquest pensament, aquesta ràdio que està engegada gairebé totes les hores que estem desperts, s'afluixa, pràcticament no la sentim i simplement estem amb l'experiència. Perquè quan estem presents, simplement estem amb l'experiència. Quan estem amb l'experiència,
no hi ha opinió, no hi ha judici. I aquí és on apareix el nostre poder. Però per accedir a aquest estat de presència és molt saludable que tinguem un futur convincent, com deia el rei Salomó, que tinguem una visió. Perquè si no tenim una visió, la nostra ment inconscient s'ocupa de buscar els perills, les coses que poden sortir malament, el que no està al seu lloc, el que està per endreçar, el que pot venir, les coses que em poden afectar, els moviments de les altres persones que poden fer tremolar la meva identitat i realment això ens fa entrar en un estat de vibració baix. En un estat de vibració baix i amb aquestes emocions desagradables actuarem en una dinàmica on no podrem portar a terme les accions correctes i idònies per obtenir un bon resultat, sinó que obtindrem els resultats segons aquestes emocions que estem sentint. Si volem resultats saludables, harmònics, sans, a la vida hem de tenir aquest tipus d'emocions, sí? Emocions harmòniques, sanes, agradables. Sí, si volem tenir aquest tipus d'emocions hem de tenir pensaments sans, harmònics i agradables. Sí, però si m'has dit que els pensaments no són veritat. Sí, no són veritat ni aquests, però tenen un efecte. Els pensaments són energia, no són veritat, però tenen una energia. No cal que ens identifiquem, inclús quan pensem alguna cosa molt positivament, tampoc són veritat. Ara bé, què cal? No identificar-nos amb la nostra ment, amb el que pensem, deixem-ho, perquè això xerra molt aquesta ment, deixem-la que faci. Vale, aquest pensament no m'agrada, el deixo passar, aquest pensament no m'agrada, el deixo passar, aquest m'agrada, vale, l'agafo, sí? I tenir una visió clara, perquè si tenim una visió clara, cada vegada que tenim aquests pensaments que ens desestabilitzen, també podem recórrer, sí, a aquesta visió. És a dir, m'adono que estic pensant en alguna que em debilita i em dic, jo vaig cap allà, cap a aquesta visió. I llavors, si podem fer això, cada vegada anem entrant en un estat més harmònic. I en aquest estat més harmònic podem viure més el present. De fet, sigui quin sigui el moment que estàs passant, tots formem part d'aquesta unitat, d'aquest tot, d'aquest un, i res està bé i res està malament. Sí que és més fàcil entendre-ho com a concepte, com a idea mental, que integrar-ho i sentir-ho i viure-ho. Però primer hem de començar per la teoria abans de poder-ho experimentar a la pràctica, perquè aquesta societat on estem, de fet, ens treu molt del nostre estat de presència i el nostre estat d'estar fluint per la vida, sinó que ens manté molt lligats a la ment, sí? I sobretot ens bombardegen amb tot tipus de notícies i negatives i que fan por i que realment, clar, ens desperten emocions negatives i fa que aquestes emocions negatives tornem a pensar en aquestes coses i al pensar en aquestes coses reforcen les emocions negatives i entrem en aquest bucle que és difícil seguir si no ens prenem una pausa. Llavors, podem fer activitats molt bones i molt saludables per recuperar el nostre estat, com meditar, fer relaxacions, el contacte amb la natura, activitat física, dutxar-nos amb aigua freda, etc etc. Respiracions, en qualsevol moment podem respirar profundament i si ho fem diverses vegades veurem com notem que entrem en un nou estat de consciència simplement respirant, perquè l'ansietat, el neguit, l'angoixa fa que respirem molt superficialment i quan respirem profundament fa que oxigenem tot el cos, incluït les neurones, les cèl·lules de pensar i amb oxigen funcionem d'una altra manera. Llavors podem respirar profund cada vegada que ens atrapem angoixats, estressats, neguitosos, respirem profund i ens resituem. I així cada vegada i quan calgui. I ho hem de continuar fent. Fins quan? Ens agradaria fer una vegada i que se'ns arreglés tot el nostre estat emocional per tota la vida, però no, requereix de temps, és un procés i sempre podem estar en millora constant. El que podem assegurar és que si ho vas fent durant dies, setmanes, mesos i anys, la teva vida en uns anys haurà canviat moltíssim si vas posant en pràctica aquestes tècniques i si vas reconduint la teva ment cada vegada. I no identificar-nos amb el pensament és clau no identificar-nos amb el pensament. Res del que pensis és veritat. Llavors només queda't amb els pensaments que et fan sentir de la manera que tu
desitges. Espero que aquest vídeo t'hagi agradat. Si creus que pot ajudar amb algú, t'agrairé que el comparteixis. Si no estàs subscrit, ho pots fer. I recorda que aquest mes d'octubre estic fent uns quiz sobre desenvolupament personal al meu Instagram, @salvadorcompanyó, on em pots seguir i fer aquests quiz. Són 7 preguntes que si fas 7 de 7 entraràs a final de mes amb un sorteig de varis regals, com una sessió gratuïta valorada amb 50 euros, un dels meus llibres, entre moltes d'altres coses. Gràcies, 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 que tinguis un dia super inspirador, veient la teva visió i no deixant-te emportar malauradament per aquesta tendència generalitzada que hi ha en aquests moments de pensaments i, per tant, emocions vinculades a la por. No, no, no. Deixem-la anar i creem una visió. Com més persones siguem creant una visió, més capacitat també tindrem de transformar positivament aquesta societat. Gràcies, gràcies, gràcies. Llibre Lidera't de Salvador Companyó, disponible a Amazon. Enllaç en la descripció del vídeo. Tant de poder i no sóc un superhome.